En la fase específica de la prova d'accés a la universitat, pots triar fins a 3 matèries de modalitat d'entre les 22 que s'ofereixen. Què has de tenir en compte per fer aquesta tria? Has de tenir en compte quines matèries ponderen més en el grau que vols estudiar. Per exemple, si vols estudiar Educació Social, una matèria que pondera és Geografia, que pondera 0,2. Si treus un 7 a Geografia, 7 per 0,2 és 1,4. Aquesta nota se't sumarà a la teva nota d'accés. Què més has de tenir en compte? Doncs que se't doni bé la matèria, perquè per ponderar necessites treure un 5 o més. Recorda també que la matèria comuna d'opció de la fase general, llatí, matemàtiques, matemàtiques aplicades a les ciències socials o fonaments de les arts, aquesta matèria es tindrà en compte per la fase general, però també ponderarà per la fase específica. Si vols més informació sobre les ponderacions, consulta Canal Universitats.